Hola, estudiosos del cubisme. Després d'haver estudiat el context històric del cubisme, ens centrarem en una obra que marca un punt d'inflexió en la producció de Picasso i en la història de l'art. Es tracta de Les Demoiselles d'Avignon, Les Senyoretes d'Avignon de Picasso. Sempre han cridat l'atenció les mirades de les cinc retratades, fonamentalment perquè són les de cinc dones nues que es dirigeixen cap a alguna cosa o algú situat fora de la tela, al lloc que ocupa l'espectador o l'espectadora. Què hi veiem nosaltres? Què miren elles? Què signifiquen aquestes cinc dones nues i les seves mirades? Per la seva importància, podem fer servir aquesta obra com una mena de model d'anàlisi i per això ens cal començar per descriure alguns aspectes metodològics. La disciplina de la història de l'art consisteix sobretot en un exercici d'interrogació sobre les obres. Com més preguntes pugui suportar una obra, més rica i complexa, més valuosa i interessant la considerarem. Estudiar una obra d'art consisteix bàsicament a fixar els seus orígens i la cronologia de la seva execució, ubicar-la en el seu context històric i artístic, indagar i analitzar les fonts escrites o visuals de les que veu, enumerar els aspectes biogràfics o formatius del seu autor que siguin rellevants en la producció de l'obra, construir una narrativa que descrigui el que s'hi explica i el que s'hi esdevé, establir les diferents interpretacions i crítiques que se n'han fet, descriure la recepció i reacció per part dels seus contemporanis i de les generacions posteriors, elaborar diferents hipòtesis per a la seva lectura i un model interpretatiu, esbrinar els seus possibles significats i inscriure-la com a document històric en l'àmbit de la producció cultural. Seguint a Roland Barthes, d'obra només n'hi ha una, però de lectures, moltes. Cal, però, saber-la llegir. Anem, doncs, a llegir Les Senyoretes d'Avignon, una obra que sempre ha estat considerada el paradigma de la modernitat, la pintura més innovadora des de Giotto i l'obra destinada a canviar el curs de la història de la pintura. Analitzar Les Senyoretes és, de fet, analitzar els fonaments de la modernitat, tenint present que les diferents lectures tenen a veure amb les diferents concepcions que es tenen de la modernitat, ja que les lectures parlen més de l'època en què es fan que de la pròpia obra. Podríem pensar que tota lectura hauria de partir del que ja ens digui el seu autor. Tot i que les declaracions de Picasso les tindrem en compte, les obres d'art tenen significats que escapen a la intenció i al control del seu autor i mai podem saber si el resultat reflecteix la intenció inicial o si aquesta ha anat variant al llarg del procés de producció. Com diu un proverbi àrab, ens assemblem més a la nostra època que als nostres pares. I ja hem analitzat l'època en els cinc vídeos precedents, ara, però, ens caldrà, doncs, aprofundir en el context artístic de Les Demoiselles. I comencem per la fitxa tècnica. En ser un quadre de grans dimensions, sembla indicar que Picasso havia projectat fer una obra important. Les mesures, quasi 244 per 234 centímetres, es dona primer l'alçada i després l'amplada, la necessitat d'un bastidor especial de fusta de dimensions poc convencionals i, a més, els nombrosos esbossos i estudis sobre paper, tela i fusta, procediment no habitual en les pràctiques d'avantguarda que valoraven sobretot la sinceritat i l'espontaneïtat, així ens ho demostren. Picasso va treballar en aquesta obra en almenys dues etapes, a partir de l'hivern del 1906-1907, completant-la en algun moment de la primavera-estiu del 1907, en el seu estudi parisenc de Montmartre, el Bateau Lavoir, vaixell bugaderia, nom que li havia donat Mac Jacob
perquè l'edifici li recordava a les bugaderies flotants que en aquells dies es podien veure fondejades al riu Sena. Segons Fernando Olivier, la companya de Picasso en aquella època, preparava les teles en un edifici de lloguer a Montmartre on es podien assecar fins que estiguessin llestes per al seu ús. Va treballar amb una tela de gra molt suau, menys absorbent que en altres ocasions. Preparava la tela amb cola d'animal, pell de conill, i recobrint-la amb una preparació feta de plom, guix i aglutinant, anomenat gesso, que proporciona una superfície llisa i blanca per rebre el dibuix i la pintura. Un cop la tela preparada, la duia al Bateau Lavoir, un espai bastant reduït i desordenat, format per dues habitacions fosques, que també funcionaven com a dormitori i com a cuina. Després de molts dibuixos i esbossos preparatoris, sembla que va arribar a la composició final en aquesta aquarel·la, ara a la col·lecció del Museu d'Art de Filadèlfia. En condicions d'il·luminació normal i rasant, a la tela s'hi veuen nombroses zones on Picasso va deixar visible la capa d'imprimació, proporcionant així transparència i lluminositat a aquestes zones. No va transferir el darrer esbós a la tela a llapis o carbó vegetal, atès que no en queden evidències, sinó que va treballar directament amb pintura a l'oli. Va començar encerclant zones amb pintura fosca, que després omplia amb traços paral·lels amb pinzells força carregats, com es pot veure en el front de les dues figures centrals, on la pintura ha format diminuts grumolls d'impasto al final de les pinzellades. L'aplicació de contorns blaus a la cama de la figura que retira la cortina a l'esquerra i els contorns de la figura ajupida van formar part de la segona campanya, ja que es van afegir molt després que la pintura subjacent estigués seca. Les radiografies dels diferents caps realitzades pel Museu d'Art Modern de Nova York mostren que, originàriament, les cares de les figures de la dreta van ser pintades en el mateix estil que el de la figura de l'esquerra. Al principi, la figura dempeus de la dreta presentava una vista més de perfil, mentre que la part inferior del cos es veia de tres quarts, i el seu cap representa un estat intermedi entre la de la figura del costat esquerre i la que es troba directament sota d'ella. Sembla que la figura ajupida, la natura morta i el cortinatge de la dreta van ser les últimes parts de la tela a ser pintades. La radiografia mostra l'aplicació de pintura més densa en el contorn de la mandíbula i l'espatlla, on Picasso va delinear formes utilitzant pintura més gruixuda amb una mica de blanc de plom barrejat. No hi ha canvis importants en la composició d'aquesta figura a la radiografia. La figura central també presenta la composició del cap influenciada per l'escultura ibèrica. El més destacable són les grans orelles i els ulls amples i fixos. L'ull dret està especialment pintat a causa de l'impasto blanc de plom. La imatge de raig X de la figura central dreta és similar a l'anterior, cosa que suggereix que aquest parell central es van pintar amb molt poca diferència de temps en contrast amb les dues figures de la dreta. La reelaboració d'aquest cap és especialment evident en l'orella gran que apareix a la radiografia, però no a la versió final. També va transformar el nas anteriorment petit en una forma massiva de falca i va tornar a situar la boca en una barbeta llarga i mandíbula perfilada en negre. En una etapa anterior, l'ull esquerre contenia una pupil·la fixa que ara està pintada de negre. El cap de la figura ajupida va sofrir almenys dues revisions, amb una etapa intermèdia de color groc brillant. A la primera composició, similar a la dels caps ibèrics centrals, s'hi pot veure un ull que mira des de sota del pont del nas. Precedida per un nombre ingent d'esbossos, a la fi només van conservar el seu aspecte original les dues senyoretes del centre esquerre, mentre que es van repintar sobre versions precedents les dues que ocupen l'angle dret i la que entra per l'esquerra. Aquest quadre
només havia sortit de l'estudi del pintor en una o dues ocasions i sempre durant la Primera Guerra Mundial. No va ser fins al 1916 quan es va exposar públicament. D'aquesta manera, durant gairebé una dècada, només la van poder contemplar els íntims de Picasso, és a dir, els integrants de la coneguda com a banda de Picasso, entre els quals hi havia Guillaume Apollinaire, Max Jacob i André Salmon, així com altres afins, molts d'ells pintors, aficionats i col·leccionistes d'art d'avantguarda. També va comptar amb alguns visitants ocasionals, com el crític nord-americà Gellert Vargas, que la va veure el 1908 i la va reproduir per primera vegada amb el títol succintament descriptiu de Studio by Picasso, en l'article Wild Man of Paris, publicat el maig del 1910 a la revista Architectural Record. André Breton la va reproduir en el número 4 de la Revolution Surrealiste el juliol del 1925. El juliol del 1916, i durant dues setmanes, es va exhibir per primera vegada públicament al Saló d'Antin, la galeria privada del modista Paul Poiret, prop del seu taller al Faubourg Saint-Honoré, en una exposició semiprivada d'art modern organitzada precisament pel crític André Salmon. Va ser llavors quan aquest la va batejar amb el seu títol actual, Les Demoiselles d'Avignon, per esquivar o enmascarar les connotacions inherents als apel·latius que li havien atribuït fins al moment els íntims de Picasso, gairebé tots els quals feien referència més o menys explícita a la seva condició d'escena de bordell. Possiblement, també va participar en l'exposició conjunta de l'obra de Matisse i Picasso el gener-febrer del 1918, organitzada pel marxant Paul Guillaume i amb un catàleg prologat per Guillaume Apollinaire. El 1924 la va comprar per 25.000 francs, pagats en terminis de 2.000, un altre modista, que també es dedicava al mecenatge i al col·leccionisme, Jacques Doucet, per recomanació de l'escriptor i pare del surrealisme André Breton. Va ser un preu considerablement baix, donada la mida i la importància de la tela. Ens podem preguntar, per què Picasso, que el 1924 estava ja al capdamunt del món de l'art i no necessitava vendre la pintura, per què ho va fer a Doucet a un preu tan baix? Doncs perquè Doucet li va prometre que les Demoiselles aniria al Louvre en el seu testament. Però Doucet, en morir el 1929, no va deixar la pintura al Louvre en el seu testament i es va vendre, com la majoria de la seva col·lecció, a través de concessionaris privats. A mans de Doucet, la pintura només es va poder veure prèvia cita, fins que la seva vídua, el 1937, la va vendre al marxant Germain Seligman, a la tardor del 1937 per 150.000 francs, i de París va marxar als Estats Units i es va exposar a la galeria Seligman. El Museu d'Art Modern de Nova York va iniciar immediatament les gestions per a la compra de la pintura, que va ser adquirida en els primers dies del 1939 per 28.000 dòlars. Per tant, abans de marxar als Estats Units, el quadre era, doncs, conegut només per persones pròximes a Picasso, sobre les que va produir una molt forta impressió. No va tenir un títol específic en els escassos articles dels primers temps i va ser molt poc reproduït fins a la seva arribada a Nova York. Un dels primers autors a esmentar l'obra va ser el poeta i assagista André Salmon en la seva Histoire anecdotique du cubisme del 1912, i tant ell com posteriorment el 1920 Daniel Kahnweiler, el galerista de l'obra cubista de Picasso i Braque, la consideren el punt de partida del cubisme. Pel que fa al context artístic i a les influències, recordem que el que predominava llavors en el món de l'art eren els quadres fauvistes, de mida petita i de colors intensos. Pel 1907, París ja s'havia convertit en la capital de l'art d'avantguarda, gràcies en primer lloc a l'impressionisme i, a continuació, als moviments que la crítica ha acabat anomenant postimpressionisme, com Gauguin, Cézanne, Van Gogh, etc., i fauvisme,
Degen, el primer Braque, Matisse, etc. Aquest és el clima artístic en el qual cal inserir l'execució de Les Demoiselles, obra que podem contextualitzar mitjançant una anàlisi comparada amb altres obres del moment. D'entrada, Les Demoiselles sol ser considerada una resposta a Le Bonheur de Vivre, l'alegria de viure, de Matisse, que Picasso veia cada vegada que anava a sopar a la casa de Gertrude i Leo Stein. Le Bonheur de Vivre, presentada al Salon dels Independents del 1906, va ser planejada meticulosament per Matisse. Va fer primer el decorat a partir d'esbossos executats a cot lliure i després col·locant una a una les figures o els grups de figures que havia estudiat per separat. Mai s'havien usat en aquesta escala plans llisos de color pur sense modular, amb xocs tan violents de tons primaris. Mai uns contorns tan gruixuts, també pintats en tons brillants, havien dansat en uns arabescos tan lliures. Mai les anatomies s'havien deformat tant, barrejant-se els cossos com si fossin de mercuri. Entre les fonts de Le Bonheur s'han citat Ingres, del qual es va celebrar una retrospectiva al Saló de Tardor del 1905, on el bany turc i l'edat d'or es van exposar en un lloc destacat. També s'hi troben influències dels postimpressionistes, de les bacanals del Renaixement i del Barroc, de Bateau, de Puvis de Chavannes, de Maurice Denis i fins i tot de la pintura rupestre prehistòrica que es pot localitzar en els contorns de les cabres de la dreta. Margaret Wirth observa que el pastor flautista i única figura masculina de l'obra havia estat concebut inicialment com un nu femení. Els atributs sexuals de l'altre flautista, el gran nu del primer terme, també clarament femení en un estudi, van ser suprimits. Totes les figures tenen companys o formen parelles, i totes, llevat del pastor i del nu ingrés que està dempeus a l'esquerra, mirant a l'espectador, estan desanatomitzades. La culminació d'aquesta agressió contra el cos està representada per la parella que es besa en primer terme, dos cossos, un d'ells de sexe indeterminat, pràcticament fusionats amb un sol cap. Els dansaires de Le Bonheur de Vivre celebren l'enderrocament definitiu del cànon acadèmic legislat per l'Escola de les Belles Arts que obre les portes de l'art del segle XX. Le Bonheur de Vivre pretenia calmar i delectar la vista. Per contra, Les Demoiselles no van ser fetes amb el propòsit de procurar plaer. Mentre que la pintura de Matisse és alegre i plena de ric colorit i ritmes sensuals, Les Demoiselles és angular, severa i aspra, i l'actitud de Les Demoiselles és conscientment pertorbadora, física i eròtica, però salvatge, alhora atractiva i repel·lent. El prototip més proper per a aquest tipus de pintura, una gran composició amb dones totalment o parcialment nues, es troba, però, en Les Banyistes de Cézanne. Ens fixarem en les pinzellades paral·leles molt acusades que articulen la superfície pictòrica mitjançant el color, que donen a les imatges un aspecte esquemàtic i inacabat, també en les pautes de color brusques sense aplicar tons de transició, en els múltiples contorns esbossats i en la indefinició de l'anatomia. Veiem a tres noies immerses en la naturalesa en una composició clàssica, basada en la piràmide que formen els cossos de les dones, que al seu torn es veu reforçada per la inclinació dels dos arbres del fons. Utilitza àrees de color planes, en les quals es distingeixen les pinzellades curtes i de traçat geomètric que li serveixen per configurar tota la imatge. En juxtaposar les pinzellades, concedeix a la imatge una mena de vibració que dona la sensació de moviment. Aplica un color principalment a cadascuna dels elements i figures del quadre, però no dubta a barrejar-los quan ho creu convenient. Això es pot veure en els cossos de les dones, on, de sobte, es veuen pinzellades amb els colors de l'aigua del riu,
del cel de la part superior o de la vegetació que les envolta. Les banyistes adquireixen una solidesa, però no són estàtues. S'integren en el paisatge, formen part d'ell, no representen la realitat física, sinó que la comparteixen. Les diferències entre les demoiselles i les tres banyistes de Cézanne són més òbvies que les seves similituds. Picasso utilitza l'arquitectura en tensió de les banyistes, però la interpreta amb duresa expressionista. L'obra de Picasso és crua i directa, tant pel que fa al colorit com per la seva execució. La de Cézanne és justament el contrari. Hi ha en les demoiselles un marcat caràcter lineal i una absència de modelatge en certes zones que Cézanne mai hauria tolerat. La influència de les banyistes es troba en les llibertats en el tractament del cos humà, en la composició en el seu conjunt i en la manera en què les figures s'agrupen unes contra les altres en un primer pla sense profunditat i es relacionen estretament amb el seu entorn. A subratllar, a més, la similitud entre les poses de certes figures i les de les demoiselles. La senyoreta ajupida o asseguda, amb el seu ample darrere i les seves cames obertes, ha de derivar segurament de la figura que apareix a la dreta en les tres banyistes, llavors propietat de Matisse, una obra que Picasso bé va poder haver vist. Originàriament, una trena de cabells queia per damunt de l'esquena d'aquesta figura i el seu avantbraç no estava torçat com ara. Tot això faria encara més gran la semblança amb la figura de Cézanne. Les banyistes de Degen són molt més afins, en molts sentits, a l'esperit de les demoiselles. Mostren nus femenins angulars, de formes rotundes, escultòriques, geomètriques, que estan més a prop del cubisme i de les escultures negres o fins i tot dels expressionistes d'Ivrique que del fauvisme. Al Saló dels Independents del 1907, Matisse va exposar el seu nu blau, i Degen les seves banyistes, totes dues relacionades amb les composicions de Cézanne i recorrien a l'exemple de models culturals no europeus, en particular africans. I encara que les figures posaven d'una manera que recordava l'escultura clàssica, els seus trets físics suggerien africanitat. També cal parlar de la influència de l'escultura ibèrica. Picasso es va interessar per l'art ibèric després d'haver visitat el Museu del Louvre al març del 1907, una exposició que mostrava les troballes de les últimes excavacions del Turó dels Sants, Albacete, i d'Osuna, Sevilla. Poc després va adquirir dues estatuetes ibèriques a Géry Pierret, artista i comerciant d'objectes d'art que vivia a París amb Estretors i que les havia robat del Louvre. Pierret havia treballat durant algun temps per a Apollinaire i per això coneixia també a Picasso. Es considera que la concepció global de les demoiselles pot datar-se a principis del 1907, possiblement en el mateix mes en què Picasso va adquirir els dos caps. El fet que els adquirís resulta útil a l'hora d'establir una seqüència cronològica en la realització de les diferents parts de les demoiselles. Els caps de les figures centrals, que en certa mesura es relacionen encara amb les obres del 1906 i que gairebé amb seguretat van ser les primeres a ser pintades, no van ser executades fins que Picasso va adquirir els caps ibèrics pel març del 1907. Finalment, cal esmentar la influència del Greco. L'escriptor espanyol Gómez de la Serna, amic de Picasso en aquesta època, i un habitual del Bateau Lavoir en les seves visites a París, recorda que les parets de l'habitatge de Picasso estaven decorades amb reproduccions de quadres del Greco. Algunes de les pintures que Picasso va realitzar el 1906 constitueixen un testimoni molt directe de la seva admiració pel mestre espanyol. Realitzada probablement per a algun saló, el seu tema, cinc dones que s'exhibeixen en un bordell, estava legitimat per l'harem d'Ingres a El bany turc. Les implicacions sexuals del tema
la figura que subjecta la cortina i la molt prominent disposició de les natures mortes ens fan pensar en obres de Cézanne com L'Eternel Féminin, les diferents tentacions de Sant Antoni i L'Après-midi a Nàpols. Pel que fa al títol, el primer títol de la pintura, Le Bordel Philosophique, suggerit humorísticament per Salmon, Mac Jacob i Apollinaire, responia en part a la seva idea original. Com hem dit, la seva denominació actual li va posar André Salmon amb motiu de l'exposició al Saló d'Antin, l'art modern a França, el 1916. Així ho explica el mateix Picasso. Les senyoretes d'Avinyó. Com m'irrita aquest títol? Saps molt bé que el va inventar Salmon. Saps molt bé que el títol originari era El bordell d'Avinyó. Però saps per què? Perquè Avinyó ha estat sempre una paraula familiar per a mi i és part de la meva vida. Jo vivia a menys de dos passos del carrer Avinyón, on solia comprar els meus papers i les meves aquarel·les i, a més, com saps, l'àvia de Max era oriunda d'Avinyó. Solíem fer un munt de bromes sobre el quadre, que si una de les dones era l'àvia de Max, una altra Fernanda, una altra Marie Lorenzen, totes en un bordell a Avinyó. Hi havia un estudiant subjectant una calavera, també un mariner. Les dones estaven menjant, per això vaig deixar en el quadre la cistella de fruita. Després ho vaig canviar i es va convertir en el que és ara. Existeixen diferents versions del títol de l'obra, la qual cosa és normal si tenim en compte que fins ben entrat al segle XX no era molt corrent que els quadres tinguessin un nom fix. No rebien un títol especial per part del seu autor, sinó que l'adquirien quan eren objecte d'alguna transacció o d'alguna exhibició. Tot sembla indicar que va ser una denominació de compromís ideada per a aquesta exposició, ja que, fins a aquest moment, en totes les designacions de l'obra, apareixia invariablement la incòmoda paraula bordell. De fet, André Salmon, a Propos d'Atelier, del 1922, explica que el quadre havia estat batejat com el bordell filosòfic, en una mena de broma per a ús exclusiu entre els amics íntims. Apollinaire va ser probablement el seu autor. Altres fonts esmenten el títol de Les filles d'Avinyó, les noies d'Avinyó, o Les femmes d'Avinyó, les dones d'Avinyó, que segons el parer d'Hélène Seckel eren amb tota probabilitat els noms que utilitzava normalment Picasso quan presentava l'obra a les seves visites. En alguns llibres o articles, la referència apareix en català, Avinyó, i el títol s'esmenta com Les senyoretes del carrer Avinyó. La referència al carrer de Barcelona se sol explicar d'aquesta manera. Resulta que Picasso va dur el seu amic Carles Casagemas a un prostíbul per distreure'l de la seva depressió que patia arran d'una decepció amorosa amb la ballarina Laure Antoine Gargallo, coneguda com Germaine Pichot. Va tornar a Barcelona i a Picasso no li va ocórrer millor idea que dur-lo a un prostíbul que més tard ell immortalitzaria en un dels seus quadres. Va dur a Casagemas al carrer Avinyó i li va cedir a una de les noies a la qual més apreciava i que va ser, segurament, la primera amant de Picasso a Barcelona, de nom Rosita. També aquesta denominació té el seu origen en una cita publicada per Christian Zerbos, segons el qual, abans de la Segona Guerra Mundial, Picasso li va explicar que va pintar el record d'un bordell de Barcelona al carrer Avinyó, que estava a prop de la casa dels seus pares. No obstant això, en una altra declaració, el mateix Cervos desmenteix la relació del quadre amb aquest bordell. Així ens ho explica el mateix Picasso. Diu, el pitjor és que quan em pregunten sobre això i dic que no és veritat, la gent segueix mantenint que les senyoretes són noies d'un bordell del carrer d'Avinyó. De fet, com tothom sap, aquesta història se la va inventar Mac Jacob i André Salmon i altres amics de la nostra banda, Dona Igual Quins, i era una referència a l'àvia de Max que estava a Avinyó,
on també hi havia viscut la seva mare. Dèiem de conya que aquí regentava una Maison de Pas, un bordell. Era una història inventada, com moltes altres. En un escrit de Can Wyla, la referència al carrer barceloní, en el qual hi havia el prostíbul que probablement va visitar en més d'una ocasió, ja es transcriu barrejant la llengua espanyola amb la francesa. La bibliografia anglosaxona s'inclina gairebé sempre per mantenir el títol original en francès, Les Demoiselles d'Avignon, cosa que també fa ocasionalment l'escrita en castellà. També s'ha apuntat la possibilitat que el títol portés el nom de la ciutat francesa per la seva associació històrica amb la prostitució, ja que al seu moment el descontentament amb el cisma d'Avignon va provocar la vinculació de la ciutat amb la dels papes de la Nova Babilònia o amb el regne de les prostitutes, en referència a la vida dissoluta del papa en aquesta seu. Aquests noms alternatius són els que inspiraran a Leo Steinberg el títol de El bordell filosòfic per a l'article que va dedicar a la Demoiselle d'Avignon el 1972, on es negava que el quadre fos la primera obra cubista. Pel que fa a la descripció del quadre, a l'anàlisi iconogràfica. Els primers esbossos del quadre van ser els dibuixos en què es representava a dos mariners de permís a terra sortint d'un bordell. En els següents es representava un mariner vestit envoltat de cinc dones que miraven cap a la dreta l'entrada d'un estudiant de medicina. Les figures masculines van ser suprimides en la composició final, que es centra en cinc dones i en el bol de fruita, símbol tradicional de l'abundància, de l'estiu, del gust, etc., i en unes cortines. S'hi veuen cinc figures femenines nues que semblen oferir-se a la contemplació d'un possible client en un bordell, encara que aquest no sigui present en el quadre, acompanyades d'una natura morta i cortinatges, comprimides en un espai de totes estret, vistes de front, de perfil, en escorç de tres quarts, d'esquena i amb les mirades que es fixen obertament en l'espectador. La primera, de tons encesos encara per l'època rosa, tant per la màscara de la cara, que és la continuació dels retrats de Fernanda fets a Gósol, com pel cos geometritzat, de pit alt i cames robustes, fins i tot per la llarga cabellera negra i el fons de terres de Siena, és clarament una versió de la noia de l'esquerra de dues dones nues. La mà d'aquesta demoiselle, que va substituir a l'estudiant de medicina, sembla amputada del seu cos. I els quaderns d'esbossos revelen que la seva veïna immediata, que segons la major part de les interpretacions està dempeus, en realitat està ajaguda, encara que hagi estat verticalitzada i posada en paral·lel a la superfície del quadre. La segona i la tercera, amb els braços en l'aire, reprodueixen un tipus abundant entre els seus croquis i presenten unes cares asimètriques que són versions del seu propi autorretrat. La figura central segueix els convencionalismes relacionats amb nombroses representacions del nu femení al segle XIX. En particular, Picasso cita la posa de la Venus Anna Diomene d'Ingres. Aquesta Venus d'Ingres apareix en una posició de contraposto. Els cabells llargs li cauen per l'esquena i aixeca els braços per mostrar un cos immaculat. Representa, doncs, el cos com un signe formal i universalitzat. En arribar a la quarta i cinquena figures, es produeix la metamorfosi. Aquesta tendència a la màscara primitiva, que es veia ja en els retrats de Gósol, s'accentua d'una manera radical. El tema del tipus de nas, que el pintor en deia de quart de brie, un quart de lliure d'un tipus de formatge, no vacila a resoldre'l dibuixísticament amb ombres ratllades, el que contrasta amb les altres figures, fetes de grans plans de color i grafismes lineals superposats. Fa la sensació que el quadre està ple de cites d'altres estils, egipci, ibèric,
classicisme grec, escultura africana i d'autors, el Greco, Ingres, Cézanne. L'aparent manca d'acabat és signe evident de l'experimentació que l'artista realitza sobre les formes. Conscient del pes de la tradició pictòrica, els cinc nus representen els distints estadis de la humanitat. La rígida figura de l'esquerra evoca la solemnitat de l'estatuària egípcia. Les dues figures centrals simbolitzen la bellesa clàssica grega i les figures de la dreta, els rostres de les quals semblen extrets de l'escultura africana, enfatitzen la intensitat sexual de les tribus primitives. La figura central segueix els models tradicionals de representació del nu femení. Les figures de l'esquerra presenten posicions de front i de perfil, subratllant potser algun tipus d'oposició o servint per a la construcció de la profunditat espacial o per establir una relació diferent amb l'espectador. Sembla com si l'espectador del quadre i el client del bordell fossin la mateixa persona. Les dues mirades coincideixen i tots dos ocupen el mateix espai, però tenen percepcions diferents del que veuen. És una obra molt treballada, com ho constaten els 16 àlbums de punts i esbossos, els quals ens mostren com Picasso anava desenvolupant la seva idea d'una composició de múltiples figures i com explorava problemes formals i innovacions en figures i imatges aïllades. Moltes de les pintures produïdes en els mesos finals del 1906 mostren una tendència cap a la creació de figures de caràcter escultòric i pesada volumetria que ja es pot observar en la producció de la seva estada a la localitat lleidatana de Gósol a l'estiu del 1906 i que ja havia iniciat durant el viatge a Holanda a l'estiu del 1905. També s'observa una progressiva sintetització en els trets de la cara de Josep Fondevilla, el vell propietari de Cal Tampanada, la fonda on Picasso i Fernando Olivier es van allotjar a Gósol durant dos mesos i mig de la primavera-estiu del 1906 fins a convertir-lo en una màscara. A Gósol hi va fer 302 obres en 80 dies. Aquesta plasticitat estructurada nascuda a Gósol s'accentua i perfecciona tot just arribat a París a l'agost del 1906, fins al punt que va finalitzar en una tarda el retrat de Gertrude Stein, a qui havia fet posar en un centenar d'ocasions i que no acabava de resoldre. En aquesta plasticitat, els cossos esdevenen massissos i simplificats, compactes, les cares esdevenen màscares i un cert primitivisme canvia les proporcions. Per explicar l'irrealisme d'aquestes produccions, s'ha recordat que aquest va ser el moment en què l'artista va descobrir l'opi i el va freqüentar. Observant dos nus, una pintura realitzada a la tardor o a principis de l'hivern del 1906, considerada com un estudi doble de la mateixa figura des de punts de vista diametralment oposats, ens adonem que Picasso no només estava intentant produir imatges escultòriques, sinó que també començava a sentir-se insatisfet amb la idea de contemplar els motius des d'un punt de vista únic i immòbil. La bellesa clàssica s'esvaeix en aquests nus. Fàcilment es dedueix la influència de l'escultura ibèrica, així com de Cézanne, ja que, com aquest, les ombres que modelen els nus no provenen de cap font de llum exterior i, d'aquesta manera, sembla una propietat de les mateixes formes monumentals. A partir d'ara, Picasso tendirà cada vegada més a treballar en un espai poc profund, tancat aquí per darrere amb una cortina, en què el relleu modelat suggereix formes protuberants cap a l'espai de l'espectador. Pel que fa a l'esquema compositiu, la figura de la dreta de la pintura està substancialment en la mateixa postura excepte el cap, girat en profil perdu, i la cama dreta, que ha estat col·locada més enrere per aconseguir un suport arquitectònicament més estable per al seu tronc massís. I per això ha aplanat el seu peu i ha omès l'entorn frontal de la part inferior de la cama dreta, on s'ajunta el peu, sacrificant la versemblança a favor de l'estructura pictòrica.
La postura de la figura esquerra aixeca el seu braç dret per ressaltar la quasi simetria de la imatge mirall de la pintura i la seva mà esquerra separa una cortina anticipant el motiu de la figura de l'esquerra de les senyoretes. Pel que fa a la composició, inicialment Picasso havia pensat en una composició amb 7 figures, 5 dones i 2 homes, agrupades al voltant de natures mortes de fruites i flors en una estança amb cortinatges. Aquestes 7 figures es mostraven en una disposició teatral derivada de la tradició barroca, amb els telons a l'ús obrint-se a un escenari. Al centre, un mariner vestit estava assegut entre 5 prostitutes, cadascuna de les quals girava el cap envers un estudiant de medicina que entrava per l'esquerra, sostenint una calavera a la mà, substituïda per un llibre en alguns estudis. Podem considerar que la pintura es compon de 3 parts, 3 rectangles dels quals els de la dreta i l'esquerra tenen unes dimensions gairebé idèntiques. Figures, objectes i espai no estan diferenciats a la manera tradicional i no hi ha la perspectiva renaixentista. El fons s'apropa a les figures i es fragmenta en plans durs i punxeguts com els trossos d'un vidre que s'acaba de trencar. Estén el color en àmplies zones planes per contrastar-lo amb línies dures, anguloses. Les superfícies esdevenen plans sòlids, formen arestes vives i assumeixen una consistència volumètrica. La composició trenca radicalment les lleis de la perspectiva. Són els colors els que distribueixen la idea de profunditat i posicionament del punt de fuga, ajudant-se en aquesta distribució mitjançant la geometrització de l'espai. El color fred del fons permet la idea de la distància, de profunditat, mentre que, per contra, el color càlid dels cossos els fa avançar. A l'esquerra, la composició està impostada en una successió de figures rectes, de ritme tens. A la dreta, la composició es desfà. Les cares de les dues dones esdevenen màscares, fetitxes. Les figures se situen en un marc irreal. No hi ha llums ni ombres, ni diversitat de plans. L'única realitat és la superfície del quadre. Els fons geometritzats de color ocre, blanc i blau no suggereixen la idea de la tercera dimensió. Els tons blaus sembla que volen ferir la sensibilitat de l'espectador i en aparèixer contornejats de blanc remarquen la planor general de l'obra. Ens trobem amb un nou enfocament del problema de representar volums tridimensionals sobre una superfície bidimensional. Vet aquí un dels problemes centrals d'aquesta pintura. La dona de l'esquerra sosté una cortina marronosa i n'hi ha una altra de blava a la dreta. Les cortines, a banda i banda del marc, apel·len a la idea de representació, de teatre o d'escenari i, per tant, de narració o història. Al centre, les figures estan pintades de cara. És una evolució del fet de mostrar-se. Ens sentim vistos pels personatges, però no observats. És una distribució que indueix a una idea molt forta de voyeurisme, reforçada amb la idea de les draperies que simulen l'aspecte ocult per interpel·lar millor la mirada. Es passa del color càlid de l'esquerra a la part dreta predominantment blava, d'un perfil cap a la dreta a un cap a l'esquerra, deixant al mig el perfil frontal de dues senyoretes, una mena de síntesi de l'art de la representació de la pròpia història de l'art. Els caps de les dues figures centrals estan vistos frontalment i, no obstant això, tenen el nas de perfil, mentre que el cap que es veu de perfil té un ull vist frontalment. Els contorns estan reduïts a configuracions bàsiques com les V-baixes repetides a l'entrecuix, colze, pit i formes dentades del fons. En els rostres de les dues senyoretes de la dreta destaquen les ratlles de color verd i blau en un intent de descompondre les superfícies de les cares. Però en la figura ajupida o asseguda de la dreta
que és la part més important del quadre i l'última que va ser pintada, aquesta mena de síntesi òptica s'ha aplicat a tota la figura i el resultat és una de les imatges més revolucionàries i enèrgiques de l'art del segle XX. Està en posició de tres quarts, des del darrere, amb el pit i la cuixa visible entre la cama i el braç més alts. És com si Picasso hagués donat una volta de 180 graus al voltant del seu model i hagués sintetitzat les seves impressions en una sola imatge. En aquesta figura es trenquen tots els cànons a la perspectiva lineal tridimensional. Cara i esquena són visibles al mateix temps. És un trencament de la perspectiva que havia condicionat l'art des del Renaixement. I aquesta ruptura amb la perspectiva desembocaria en el que se sol anomenar visió simultània. Tot tendeix a produir l'efecte que la superfície sobre la qual treballa el pintor és plana. Crea, a més, en aquesta composició, un dels aspectes més nous i revolucionaris, l'espai corpori, molt diferent de l'espai perspectiu del Renaixement. L'espai ja no és el factor comú que harmonitza els elements del quadre, sinó un element com els altres, real, concret, que es deforma i descompon de la mateixa manera que les figures. Expressa al mateix temps volum i espai. Significa també la introducció d'un altre element que desenvoluparan altres corrents contemporanis, el moviment. En el quadre no hi haurem de veure només el que significa, sinó també el com funciona. Pel que fa a l'anàlisi cromàtica, la pintura va anar experimentant una sèrie de canvis. Els trobem, per exemple, en el cap de la figura situada a l'extrem esquerre, que presenta un colorit diferent al de les figures centrals i fins i tot diferent al del cos que la sosté. En ella, els roses pàl·lids que havien caracteritzat la major part dels treballs del 1906 han estat barrejats amb negre a fi de produir un efecte molt més ombrívol. També s'ha aconseguit una sensació més escultural. Es percep una clara divisió entre el front i la part inferior de la cara i una línia més clara que recorre el seu contorn suggereix que si poguéssim veure una major superfície del front, la cara apareixeria dividida al llarg del seu eix central. El nas és una piràmide independent que podria ser separada de la resta de la cara. També els caps de les dues dones que apareixen a la part dreta són diferents. Estan distorsionats i els seus llargs i prims nassos, el dors dels quals és recorregut per una allargada superfície plana, s'uneixen als laterals de la cara mitjançant gruixudes línies negres. A la primera campanya, la gamma de colors estava d'acord amb la seva obra dels períodes rosa i blau. En canvi, mentre completava l'obra durant l'estiu del 1907, va reelaborar el cap i el tors de la figura superior dreta amb traços de pintura verda i vermella. A més, la cara de la figura ajupida a la dreta mostra una capa de pintura groc cadmi brillant. Tot plegat demostra que Picasso estava experimentant amb un canvi radical tant pel que fa al color com pel que fa a les imatges. La superfície rere les dues figures centrals és gris blanquinosa, pàl·lida, mentre que les cortines de la part dreta són de color blau clar amb intensos accents en blanc. La natura morta està pintada amb la mateixa tècnica directa, gairebé violenta. Tres colors estructuren l'espai amb ocre a la dreta, blau a l'esquerra i gris al mig. La natura morta també conté tots els colors de la paleta del pintor. El marró i el blau són colors complementaris. L'absència de contrast entre els colors suggereix, doncs, continuïtat. L'espectroscopia de fluorescència de raig X ha identificat els pigments següents. Blanc de plom. Rosa vermell de vermell barrejat amb blanc de plom. Blau de blau cobalt. Marró de pigments terrestres que contenen ferro, negre de negre os, verd de verd maragda
i groc de groc cadmi. S'observa en el conjunt de l'obra una polaritat cromàtica entre el blau i el marró o vermellós. Les dues figures de la dreta, amb els caps construïts com màscares primitives, estan envoltades d'unes cortines blaves. Recordem que Picasso havia utilitzat aquest color en les seves primeres obres per representar la malenconia i els marginats socialment. També el blau està associat a la virginitat. Recordem que s'utilitzava en les representacions de la Mare de Déu, ja que era un pigment molt car. També Matisse acabava de pintar el nu blau amb el seu posat d'odalisca. Però a l'esquerra representa Picasso una dona descorrent una cortina vermellosa, és a dir, implica metafòricament a la dona en el seu propi desig de veure o potser de ser vista. I com varen reaccionar els primers receptors del quadre? Segons testimonis indirectes, la reacció del cercle de persones properes de Picasso va ser més aviat d'alarma i incomprensió, una barreja d'escàndol, disgust, por, horror, burla i fins i tot greuge i ofensa. Ningú semblava entendre de què anava aquest quadre, què pretenia o a què es devia. Quan va ser exposat al Saló d'Antenc el 1916, un crític va comentar: «Monsieur Picasso ha pintat, o més aviat empastifat, la tela amb cinc dones que han estat francament esbocinades, encara que els seus membres, d'alguna manera, aconsegueixen mantenir-se junts. Tenen, a més, caretes de porc amb ulls que vaguen negligentment per damunt de les orelles». Diferents anècdotes, potser no sempre exactes, expliquen que Leo Stein, el col·leccionista i crític d'art nord-americà i germà de Gertrude Stein, el va definir com una solemne estupidesa. Degen va vaticinar el suïcidi de Picasso dient que Les Senyoretes seria la soga de la qual Picasso acabaria penjant-se. Matisse, furiós quan va veure el quadre, algunes versions diuen que es va partir de riure, però ve a ser el mateix, li va imputar la mort de la pintura. I Braque comentava a finals de novembre del 1907: «És com si beguessis petroli mentre menges una estopa cremant». Cal entendre l'estopa com l'espoleta, que al costat del petroli constitueix un còctel Molotov. Però és Fernando Olivier qui relata aquesta anècdota de Braque, però no a propòsit de Les Senyoretes, sinó del cubisme en potència, i més concretament dels paisatges que Picasso havia executat a Horta a l'estiu del 1909, que, segons el seu testimoni, resultaven incomprensibles per a Braque. El col·leccionista rus Schukin, en veure l'obra, li hauria deixat anar entre llàgrimes a Gertrude Stein. Quina gran pèrdua per a l'art francès! El duaner Rousseau, durant el banquet en el seu honor celebrat el 1908, li hauria deixat anar a Picasso: «Tu i jo som els majors pintors del nostre temps, tu en estil egipci i jo en estil modern». El semblava una pintura mal resolta i insatisfactòria, inconseqüent des del punt de vista estilístic per la discrepància estilística entre la part esquerra i la part dreta de la tela, que es considerava causat pels canvis d'opinió de Picasso mentre treballava en l'obra. I què n'opinava Picasso? Cal anar amb compte amb les declaracions del pintor sobre la seva pròpia obra, ja que tan aviat es pot trobar en elles una afirmació com la seva contrària, a part que el pintor mostrava una gran afició a les botades, les humorades, les sortides de to. El mateix Picasso no es referirà explícitament a Les Senyoretes d'Avinyó fins als anys 30, i totes les seves declaracions sobre la mateixa tenen un caire retrospectiu i presenten un cúmul de contradiccions, sobretot pel que fa a la influència de l'art negre en la seva gestació i en el seu resultat final. Pel que fa a les interpretacions, quines són les principals lectures o interpretacions que s'han fet? Deixem de banda algunes interpretacions de caire més especulatiu, com les que afirmen que les demoiselles són, de fet,
la representació de les dones que formaren part de la vida de Picasso d'una manera fragmentària, però que el marcaren. Serien la imatge sintetitzada pel record de cada una de les cinc dones que havien protagonitzat els amors de Picasso fins al 1907, des del seu despertar afectiu preadolescent a Corunya, del 1891 al 1895, fins al mateix instant en què treballen les Demoiselles mentre mantenia una relació ja agonitzant amb Fernande Olivier. Serien així la gallega Carminha, la seva cosina Carmen Blasco Alarcón, la Josefa Sebastià d'Horta d'Ebre, la cupletista Consuelo Portella, anomenada la vella Chelito, i Fernande Olivier. També s'interpreta la presència d'aquestes cinc figures femenines com la repetició d'un mateix cos que assumeix diverses poses i que es multiplica en la composició per al·ludir d'una manera metafòrica a la persistència en Picasso d'una obsessió per la representació del cos femení i del nu en particular. Podria ser la repetició de la mateixa model amb variacions en l'estil i posa. La força expressionista, la síntesi geomètrica del cos, la postura hieràtica, les cors... Ens centrarem, tanmateix, en els següents tipus d'enfocaments. El formalista, l'estructuralista, el feminista, el psicoanalític i el postcolonial. Quines qüestions han creat més debat i estan a la base de la majoria d'interpretacions? Doncs, d'una banda, la supressió del mariner i l'estudiant de medicina dels primers esbossos, ja que aquesta alteració ha provocat moltes reflexions sobre la intencionalitat de Picasso. Des d'un caràcter moralitzant, una vanitas o un memento mori, fins l'exaltació sensual o la por a les malalties venèries. D'una altra banda, la multiplicitat d'estils dins de l'obra. Una tercera, la possible influència de l'art negre. La primera interpretació significativa de l'obra prescindia completament del contingut. Es tractava d'una lectura purament formalista que veia en les dones pintades exclusivament una sèrie de problemes de nus. Un dels primers teòrics del cubisme, a part del seu primer galerista, va ser l'alemany Daniel Henry Kahnweiler, a qui el crític Wilhelm Ude va parlar-hi de Picasso i va dir-li que li havia vist un quadre molt curiós, d'aspecte assiri, que valia molt la pena. Kahnweiler va anar-lo a veure al Bateau Lavoir i així va començar la relació que duraria anys entre ell i l'artista. Es va referir a les senyoretes com un quadre gran i estrany, amb dones, fruites i cortinatges, afegint-hi que Picasso el va deixar sense acabar, descrivint la rigidesa amb la que està tractat el nu. Òbviament, si Picasso s'hagués sentit insatisfet amb el resultat, no hauria deixat el quadre així. Veu en aquesta obra l'inici del cubisme, especialment en la dona de la dreta que està ajupida o d'esquena a l'espectador. Per què seria l'origen del cubisme? Segons Kahnweiler, perquè s'hi està intentant solucionar el problema de la representació de les tres dimensions de la realitat sobre una superfície bidimensional per mitjà de la solució oposada a la que li havien donat els pintors renaixentistes en recórrer a la perspectiva. Amb Kahnweiler s'està generant la visió del cubisme com a ruptura radical i irreversible amb l'ordre visual renaixentista basat en la perspectiva i el modelatge. En considerar només els aspectes formals, es trasllada el centre de gravetat de la pintura des del què representa a com ho representa. Es deixa de banda el contingut i s'analitza només la forma. El fet que les Demoiselles d'Avignon representi a un grup de prostitutes nues es considera relativament secundari. Kahnweiler no ho esmenta en els seus escrits ni tan sols en va fer cap referència al seu títol. I per què Kahnweiler diu que està inacabat? Per la manca d'unitat formal o la seva incoherent barreja d'estils. Doncs bé, del 1939 al 1972,
La perspectiva utilitzada per analitzar les senyoretes va seguir, a grans trets, el camí marcat per Kahnweiler, l'obra com la solució a un problema de naturalesa pictòrica i, per tant, com a obra protocubista en termes formalistes. Quines característiques va subratllar per considerar-la una obra protocubista? Les següents. El caràcter aplanat de l'espai, l'ús de múltiples punts de vista, els volums aconseguits mitjançant la tècnica del facetat, l'obstrucció al recurs del tradicional clarobscur d'origen renaixentista, la subversió dels postulats de la perspectiva lineal, la concessió d'una consistència gairebé material a l'espai pictòric i la presència palpable de la pinzellada sobre la tela bidimensional. Una segona interpretació és la d'Alfred Barr, director del MoMA en el moment en què el museu va comprar les senyoretes, el qual posa de manifest la influència de les banyistes de Cézanne amb l'ús del passatge per fondre figures i fons en una mena de relleu gairebé sense indicis de profunditat espacial o de volum de les formes. Per tant, opina que Les Demoiselles ha de ser considerat com el primer quadre cubista, que, juntament amb Le Bonheur du Vivre de Matisse, assenyalaria l'inici d'un nou període en la història de l'art modern. Ja hem dit que una part important de la historiografia posterior arribarà a interpretar l'escena picassiana com una resposta o reacció a Le Bonheur Matissià. Segons Barr, el quadre havia quedat inacabat i en criticava la falta d'unitat de la pintura deguda al ràpid canvi d'interès de Picasso provocat per l'escultura ibèrica i l'africana. Segons la perspectiva formalista, la presència de l'element africà en l'obra respondria a raons de tipus purament plàstiques, ja que el coneixement de l'art negre li hauria brindat a Picasso un model de llibertat per a distorsionar l'anatomia, per a crear una estructura rítmica capaç de fondre sòlids i buits i per a inventar noves formes. El mariner i l'estudiant de medicina dels primers esbossos fan que Barr la interpreti com una alegoria sobre el preu del pecat o un memento mori, un recorda que has de morir, en què s'enfronten el vici i la virtut, corresponents respectivament al mariner envoltat de dones, flors i aliments i a l'estudiant amb calavera que mostraria l'alegoria segons la qual el vici és castigat amb la mort. La desaparició d'aquestes figures masculines és interpretada per Barr com un abandonament del que és alegòric i la seva substitució per un interès purament pictòric. Considera que la desaparició dels homes i amb ells el dilema moral dels personatges masculins permet interpretar els cossos de les dones només com a formes, com a coses, com a objectes d'una natura morta. Va establir també un vincle entre Les Demoiselles i l'art africà, indicant que els caps de les figures de la dreta semblaven estar inspirats en l'art de la Costa d'Ivori i en el que llavors era el Congo francès, més que en les escultures ibèriques. També havia assenyalat el paper exercit pel Greco en la composició. Una tercera interpretació és la de l'artista i comissari d'art John Golding, autor del primer article monogràfic sobre l'obra, on qüestionarà alguna de les premisses establertes per Kahnweiler o Barr, desvinculant per primera vegada Les Demoiselles del cubisme, adduint que cap de les característiques fonamentals del cubisme hi són presents. Considera l'obra massa expressionista, portadora d'una primera impressió de violència i desassossec, incompatibles amb la reinterpretació imparcial i objectiva del món extern que s'havien proposat els pintors cubistes. Posa en relació Les Demoiselles amb el Nu Blau de Matisse i les banyistes de Degen, indicant la influència que van poder tenir les banyistes de Cézanne i explicant, finalment, la importància de les dues escultures ibèriques que Picasso havia comprat el 1907. Golding relaciona el rostre de la figura de l'esquerra
amb una màscara d'ant de Costa d'Ivori, tot i que el 1907 no n'havia arribat cap a Europa. En els anys 60, Werner Spies afegirà l'associació amb el Banytour d'Ingres i, per la seva banda, Eduard Frey destacarà com a font artística la importància de Gauguin, especialment dels seus relleus. Durant els anys 60, ben establerta aquesta lectura formalista, no s'escriu cap text monogràfic sobre Les Demoiselles, la qual cosa contrasta amb els molts que s'han escrit, sobretot a partir dels anys 80. Per tot plegat, Les Demoiselles va gaudir de la consideració de primera obra cubista durant el període en què apenas es concedia importància al contingut de l'obra, és a dir, mentre va estar vigent el discurs formalista. Quan el contingut va esdevenir el principal focus d'atenció de les anàlisis, es va qüestionar la seva filiació cubista. Un precedent de l'anàlisi no formalista fou el programa sobre Les Demoiselles per a la Ràdio 3 de la BBC, realitzat el 24 de juny del 1970 per John Nash. Nash plantejava per primera vegada que el xoc que provocava o que provoca les senyoretes d'Avinyó en l'espectador no tenia a veure amb els aspectes formals, sinó amb el fet que les dones que mostra són terribles. Nash crida l'atenció sobre l'absència de textos dedicats a la seva violència pertorbadora, com si la seva lletjor i el seu salvatgisme intrínsecs fossin producte només d'una ruptura formal. Considera les senyoretes com una rèplica al nu vuitcentista. Els nus anteriors aboquen normalment una acció, mentre que els d'aquest segle apel·len a un estat d'ànim. Seria així una resposta i un desafiament a aquests estats d'ànim propis del gènere del nu vuitcentista, caracteritzat pel seu èmfasi en l'aspecte eròtic. La figura clau de la composició és la jove de la part inferior dreta per ser la més extravagant, grotesca, primitiva i fins i tot inhumana. Si en els esbossos està mirant i oferint-se al mariner del centre de l'escena, quan aquest desapareix en la tela final, es refà l'enfocament dramàtic de la pintura cap a la relació entre Les Demoiselles i l'espectador. Nash va apuntar per primera vegada l'ambigüitat d'aquesta figura. A l'espectador li toca decidir si el que està veient és la seva esquena o el seu melic. En aquest segon cas, la noia estaria mostrant-se espaterrada, amb el seu sexe obert davant l'espectador, una postura, sens dubte, inadmissible per a les convencions morals i artístiques de l'època. Per a Nash, els dos nus del centre esquerre són una paròdia de la tradició occidental de la bellesa. Són dòcils, inerts, patètiques. Ens les apropiem només per a la seva contemplació estètica. Les dues de la dreta porten màscares, una poderosa metàfora dels genitals. Deixa clar que aquestes dones no són objecte per a una contemplació estètica desinteressada, com voldria Kant, però tampoc mers objectes de desig. Les màscares signifiquen que també elles tenen desig, possiblement més poderosos, més perillosos que el desig masculí. La perspectiva formalista es va veure qüestionada el 1972 quan el crític d'art Leo Steinberg, en el seu assaig El bordell filosòfic, va proposar una explicació basada en els esbossos anteriors, ignorats per la majoria de crítics, argumentant que no es tracta d'una ràpida metamorfosi estilística, sinó d'un intent deliberat per a captar la mirada de l'espectador. Considera que l'obra no podia reduir-se a una composició de figures purament formal que la convertís en una mera precursora del futur cubisme. Tot respon a una estratègia deliberada. L'eliminació de les dues figures masculines, l'adopció d'un format gairebé quadrat i la cita primitivitzant de l'art africà no van ser mera casualitat. Argumenta que Picasso ja havia estat introduït en l'art africà per Matisse el 1906, mesos abans de la seva decisió de canviar les cares a manera de màscares de les dues Demoiselles de la dreta,
passant d'un model ibèric a un altre d'africà. Rebutjant el memento mori de Barthes, Steinberg va canviar els termes de l'alegoria de mort davant l'hedonisme pels d'aprenentatge fred i distant davant les demandes del sexe. L'eix d'aquest contingut és l'encreuament de mirades. Assenyala que les cinc dones semblen desconnectades i se centren únicament en l'espectador. Els seus estils divergents només augmenten la intensitat de la seva mirada iracunda. Són elles les que miren a l'espectador. Ja no hi són, doncs, per al plaer de la mirada masculina. El nucli del quadre és la mirada temible de la demoiselle, en particular les de rostres deliberadament monstruoses de la dreta. Segons ell, l'espectador substitueix els homes clients obligats a enfrontar-se a la mirada de les prostitutes. No seria, doncs, una simple alegoria o una lectura autobiogràfica que posés de manifest l'obra en relació amb la pròpia història de Picasso amb les dones. Suggereix que l'obra és una meditació sobre el perill del sexe, el trauma de la mirada, per utilitzar els termes de Rosalind Krauss. Tant el llibre com la calavera indiquen que l'estudiant de medicina és el que no participa, ni tan sols mira a les demoiselles, pel que fa al tímid mariner, i és per ser iniciat per les temibles dones. La seva androgínia contrasta amb un element fàl·lic, el porró sobre la taula, present en alguns esbossos. Aviat el mariner va desaparèixer i l'estudiant va patir un canvi de gènere. A la tela acabada és substituït pel nu que obre la cortina a l'esquerra. I al revés, els cossos de diverses demoiselles eren masculins en molts dibuixos. Sembla, doncs, que mentre treballaven al quadre, la preocupació temàtica de Picasso girava al voltant de la qüestió primigènia de la diferència sexual i de la por al sexe. Així, doncs, el seu problema sembla haver estat com conservar aquest tema renunciant alhora a l'alegoria. Les demoiselles no són, doncs, el moment inaugural del cubisme, sinó una nova forma d'afrontar la sexualitat en l'àmbit artístic. Enfront de la felicitat de la dona en la natura que trobem amb la pintura de Matisse o de Gauguin, el primitivisme de Picasso inverteix aquesta felicitat. Ja no situa a la dona en la natura, en un paisatge exterior en què podem esbargir-nos, sinó en un interior, un espai desconjuntat, on, en lloc de la serenitat i el ritme, regnen la intranquil·litat i la desestructuració. El salvatgisme de les senyoretes comença a revelar-se com la brutal resposta a aquest idili arcàdic que l'any 1906 Matisse havia presentat en els Independents sota el títol de Le Bonheur de Vivre. L'obra obliga l'espectador a ser conscient del seu acte de mirar, sent que és vist en el seu acte de veure. Les noies de l'obra es mantenen en espais independents, ni es miren ni entaulen cap relació entre elles, sinó que es giren d'una manera brusca cap a l'espectador que les està escrutant. En els esbossos preparatoris, l'acció que hi té lloc fa que l'espectador es limiti a mirar l'escena des de fora, passivament, com havia fet gairebé sempre al llarg de la història de la pintura. Aquí, en canvi, els nus esdevenen prostitutes a la caça del client masculí. L'espectador s'ha transformat. Ha passat de ser un voyeur o un fred i reflexiu analista dels problemes formals de la pintura a esdevenir un espectador sexuat, implícitament masculí. Ja no es representa un tema sexual susceptible de ser vist a distància, sinó d'un tema sexual que reclama la implicació directa de l'espectador. Desapareixen el mariner i l'estudiant per tal d'implicar l'espectador, convertit ara en client del bordell. La taula, en forma de proa que s'introdueix en el bordell des de l'espai de l'espectador, participa de la fàl·lica i penetrant energia d'aquest client espectador. Nosaltres, l'espectador, esdevenim clients. Les mirades de les prostitutes s'adrecen a l'exterior del quadre
per trobar-se directament amb la nostra mirada. Aquest lloc que havia ocupat sempre l'espectador, fora de la tela, i en el qual s'havia sentit sempre tan còmode, tan segur, tan omnipotent, començava a estar subjecte a múltiples turbulències. Ja no era un lloc tan segur. Ja no es contempla un quadre, sinó que es participa de les postures exhibicionistes de les dues senyoretes del centre, del desvergonyiment impúdic de la figura ajupida que ens dona l'esquena deixant a la vista els glutis i un pit que s'insinua sota el braç esquerre, de l'al·lusió simbòlica al pubis femení en la natura morta, on sobresurt, com una metàfora animada de la carnalitat, un tall de síndria. A partir de la dècada dels 70, s'obren dues vies d'anàlisi de les demoiselles. La que s'interroga sobre la condició de l'espectador que se situa davant d'ella i la via de l'exploració psicobiogràfica del seu autor. William Reuben, director de la secció de pintura i escultura del MoMA durant 20 anys, entre 1968 i 1988, és l'autor d'un dels textos canònics sobre el quadre, La gènesi de les senyoretes d'Avinyó, sense cap dubte l'estudi més exhaustiu que s'ha realitzat fins al moment sobre l'obra. El seu és un enfocament biogràfic en la mesura que és fruit d'un abandonament sense condicions del formalisme per consagrar-se a l'empresa de treure a la llum els detalls més recòndits de la biografia de Picasso en el moment en què pintava l'obra. Segons ell, fou una crisi personal i psicològica, una exploració profunda en el propi psiquisme, el que li indueix a pintar les senyoretes i els nombrosos quaderns de notes que l'acompanyen no serien més que un diari visual d'aquesta important crisi vital, una crisi amorosa del pintor amb la seva companya sentimental el 1907, Fernando Olivier. Tot, a més, s'hauria complicat per un possible episodi de sífilis i perquè la parella havia adoptat una òrfana, Raimonda, la presència de la qual el bateau Lavoir no ajudava precisament a temperar els ànims. Fem un parèntesi i entrem una mica a fons en aquest episodi molt poc tractat en les biografies de Picasso. Quan es van conèixer el 1904, Picasso encara no era Picasso i Fernando Olivier era una aspirant a pintora que treballava com a model en els ambients bohemis de Montmartre. Havia arribat a París fugint d'un matrimoni forçat amb un maltractador, Paul Pechegon, qui prèviament l'havia violat i les pallisses del qual li van provocar un avortament espontani. Picasso i Fernanda es van enamorar fumant opi i durant els 5 anys següents van mantenir una tumultuosa relació marcada pels insaciables apetits del pintor, un amant possessiu, gelós, abstret i, segons revelaria ella en les seves memòries, pudent. A la primavera del 1907 surten junts de casa de la casa estudi del Bateau Lavoir, on viuen de forma bastant miserable, i es dirigeixen a un orfenat regentat per monges de la Rue Caulaincourt. Picasso encara no pensava tenir fills, tenia llavors 25 anys, però Fernanda volia donar un primer pas per crear una família i sospitava que no podia tenir fills a causa de l'avortament que va patir. «Vol vostè un orfe?», va preguntar la mare superiora a Fernanda. «Doncs triï, madame». Van triar una nena anomenada Raimonda, d'uns 13 anys, encara que, segons Apollinaire, en tenia només 9, segurament l'edat que els van dir a l'hospici. Era filla d'una prostituta francesa que treballava en un bordell tunisià i havia estat rescatada per un matrimoni holandès que, en comprovar que no tenia dots per al violí, es va desentendre d'ella. Picasso li ensenyava noves paraules, les taules de multiplicar, i l'entretenia amb dibuixos de castellers i de la seva gossa frica i la portava cada dia a l'escola. Estava treballant en les senyoretes d'Avinyó. Mac Jacob li regalava nines, André Salmon li comprava dolços
i Fernanda passava hores raspallant el seu cabell. 4 mesos després, Olivier tornava a Raimonda a l'orfenat. Mai va explicar els motius de la decisió, però segons suggereix John Richardson, autor d'una monumental biografia del pintor, l'explicació es troba en un dibuix explícit on Raimonda apareix nua, asseguda amb les cames obertes i rentant-se els peus, similar a la posa de l'escultura romana L'Espinari. Les noies joves excitaven a Picasso. Fernanda tenia raons per alarmar-se, suggereix Richardson. També l'inquietaven, li recordaven a la seva germana morta Conchita. Probablement, tornar a Raimonda de l'orfenat va ser menys cruel que mantenir-la en l'estudi. Poc temps després, Picasso i Fernanda es van separar. Aquesta no ho esmenta en les seves memòries, records íntims, escrits per a Picasso, que van veure la llum el 1988, després que la intervenció dels advocats de Picasso, llavors ja un pintor mundialment famós, tronqués el 1930 la seva publicació per capítols en el periòdic belga Le Soir. Les 6 primeres entregues van ser reunides després en el llibre Picasso et ses amis, del 1933. Segons Salmó, la nena va acabar sent adoptada per un conserge dels voltants del Sacré-Cœur i una postal signada a Raimonda del 22 de juny del 1919 suggereix que no va perdre el contacte amb Fernanda. En una conferència de Reuben sobre Picasso al Baltimore Museum of Art el 1980, defensava que els canvis d'estils de Picasso a la fi dels anys 20 estaven determinats per les seves relacions amb les seves companyes sentimentals del moment, Olga Koklova i Marie-Thérèse Walter, arguments crucials en la seva exposició i catàleg del 1996. Reuben elabora el seu discurs descrivint l'obra com una escena de benvinguda pròpia dels bordells de l'època, i d'aquí incideix en el desig eròtic del pintor, combinats amb la presència de l'art ibèric i el contacte amb l'art negre en la visita al Trocadero. Segons ell, la confrontació entre els nus centrals ibèrics o europeus i els de la dreta, que parteixen de models oceànics i africans, és la confrontació entre Eros i Thanatos, entre l'objecte de desig i l'amor. Considerava que l'aspecte elegant o agraciat de les dues joves del centre, d'inspiració ibèrica, evocava a Eros, i s'havia de veure com a contrapunt de les dues de la dreta, les africanitzades, que serien sinònim de Thanatos, i en conjunt serien el reflex de la por i aversió de Picasso al cos femení, que va de la mà del seu intens desig i de la seva idealització. Les dues figures femenines centrals haurien conservat l'estil ibèric inicial i Picasso hauria albergat la intenció que fossin en certa manera atractives, el que no s'esdevé amb les tres que ocupen banda i banda, que serien el contrapunt de l'amor davant de l'amor, de la lletjor enfront de la bellesa, de la joventut enfront de la seva absència i del que és animal enfront del que és humà. El motiu pel qual a Picasso li va causar una profunda impressió la visita al Museu del Trocadero, en la qual va poder veure la col·lecció del que llavors es consideraven objectes de caràcter etnogràfic, va ser que es trobava sota les influències de la por a la sífilis, en una època en què algunes campanyes institucionals advertien de les seves dures seqüeles. D'acord amb Reuben, el pintor s'havia adonat que les màscares que havia vist el 1907 al Trocadero eren coses màgiques, fetes a manera d'armes contra esperits desconeguts i amenaçadors, i donar forma als esperits era un mitjà d'alliberar-se d'ells. Per a Reuben, no es pot dissociar a l'estudiant de medicina de la malaltia i la mort, i per tant no es pot deslligar de l'ombra de la castració i la mort pròpies del psiquisme masculí davant la contemplació de l'acte sexual, implícit en la idea francesa de l'orgasme masculí com la petite mort, acompanyada, a més, de l'amenaça d'una possible malaltia mortal. Reuben associa Àfrica, espant, monstruositat, malaltia venèria,
sexe i mort, pel que serà molt criticat pels estudis postcolonials. Descarta la influència de Cézanne, a la qual considera pròpia del cubisme a partir del 1908, però no del Picasso del 1907, i subratlla, en canvi, la del Greco, sobretot de la visió de l'apocalipsi amb la que Les Demoiselles mostra nombroses coincidències formals. Pel que fa a la influència de l'art negre, segons Reuben, la visita al Trocadero va implicar un punt d'inflexió perquè li va permetre trobar una solució per expressar de forma plàstica els seus sentiments sobre la sexualitat i l'amor, d'una manera que la composició inicial de tints ibèrics i propis de la influència del Greco no li permetia assolir. La presència de l'art tribal en l'obra té aquest caràcter espiritual i rebutja la possibilitat que li hagi servit com a inspiració formal per a l'obra. Reuben no dubta que el cos de la dona de la dreta està d'esquena. Per a ell, el sentit de l'obra resideix realment en aquesta jove, que remet a la malaltia sexual capaç de desfigurar la cara, així com a la mort. El model de la cara d'aquesta senyoreta no seria Àfrica, sinó les cares deformades per la sífilis que Picasso havia vist a l'Hospital de Saint-Lazare. Pel que fa a la perspectiva psicoanalítica, podem citar a Maria Matthews Geddow, que parteix de la base que només a través d'una lectura biogràfica és possible revelar les claus més importants de l'obra, que amaguen significats per evitar algunes revelacions sobre el propi Picasso que preferia mantenir en secret. Planteja que les figures del mariner i del metge que apareixen en els esbossos preparatoris són diferents facetes del caràcter de Picasso, tal com ja havia insinuat Barr i defensava també Reuben. Arriba a la conclusió que Picasso hauria utilitzat sempre el motiu de la prostitució com una forma de rebel·lió contra l'ordre dels pares. Les pintures que deriven de les visites del pintor a la presó hospital per prostitutes amb malalties venèries de Saint-Lazare suggereixen les preocupacions de Picasso sobre una relació de dependència no resolta amb la seva mare, que, per cert, tenia una forta personalitat. La tesi central de Matthews Geddow és que Picasso hauria utilitzat el quadre per explorar els seus sentiments ambivalents cap a les dones, cap a la seva mare, la senyoreta seria una visió de la seva mare com un ésser irracional i salvatge, o cap a altres figures femenines de cuidadores, però també cap a la seva companya en aquest moment, Fernanda Olivier, la identificació de la qual amb una prostituta revelaria hostilitat i també rancor cap al seu passat de model. Té a veure amb la seva misogínia i amb la seva identificació amb una mare a la qual percep com a salvatge. Les senyoretes i les seves màscares haurien estat les eines poderoses i màgiques amb què el pintor esperava protegir-se i mantenir la seva independència respecte a la seva mare. Fins aquí la crítica tradicional, bàsicament masculina, que insisteix una vegada i una altra a considerar Les Demoiselles com a subjectes essencialment amenaçadors, ferotges, salvatges, malaltisses. I se les ha associat amb la propagació de terribles malalties venèries. Fins i tot s'han arribat a posar en relació les seves deformacions amb les que produïa la sífilis, amb la por a una mena de degeneració i de regressió a un estat salvatge. Enfront dels enfocaments que acabem de veure, es van desplegar des de la dècada dels 80 els escrits a la New History of Art, els quals se superposaran sobretot al segle XXI, els pertanyents a la Global History of Art. No hem d'oblidar que la història sempre es construeix des d'un determinat punt de vista, per mitjà d'un subjecte situat en un context cultural, polític, ideològic, de gènere i social precisos. Això és el que vol dir ser subjectiu. El discurs sempre respon a una forma de coneixement situat, i el discurs de la pintura figurativa a Occident ha estat fonamentalment negatiu per a les dones.
La perspectiva feminista considera que la suposada ruptura avantguardista de les primeres dècades del segle XX no va fer més que perpetuar aquesta dominació masculina i que la construcció de la modernitat és un relat esbiaixat, construït sobre fonaments patriarcals i masculins. Carol Duncan té clar que la història és una narració d'exclusió, explicada pel mascle blanc heterosexual descendent d'europeus per a una audiència que respon a aquesta mateixa descripció i adverteix que encara que en teoria els museus són espais públics dedicats a la formació espiritual dels seus visitants, a la pràctica són prestigioses i poderoses màquines ideològiques que afecten, entre d'altres coses, a qüestions relatives a les identitats de gènere. Les imatges recurrents de cossos femenins sexualitzats són una forma de masculinitzar el museu, que queda així organitzat al voltant de les pors, les fantasies i els desigs dels homes. Mentre que les dones apareixen representades com a cossos sexualment accessibles, en canvi als homes se'ls retrata com a éssers físicament i mentalment actius, que donen forma al món i en creen els seus valors i els seus significats. Segons Duncan, Les Demoiselles va ser concebuda com una ambiciosa declaració sobre el significat de la dona. En les dones de Les Demoiselles, un no només hi veu prostitutes en temps present, sinó que es remunta fins al passat antic i primitiu. De tal manera que Picasso estaria utilitzant la història de l'art per mantenir que les imponents deesses, la bruixa terrible i la lasciva prostituta no són sinó diferents cares d'una criatura polifacètica, amenaçant i seductora a la vegada, però sempre propietat de la imaginació masculina. El que Duncan està defensant és la impossibilitat d'una mirada única sobre l'obra d'art, atès que està irremeiablement condicionada per registres socials, econòmics, polítics, històrics, ètnics i de gènere. No hi ha un espectador ideal que capti un mateix missatge en Les Demoiselles independentment del seu gènere o de la seva classe social, perquè tampoc en aquesta obra està parlant un subjecte universal. La cultura no és neutral i la mirada tampoc. Anna Chafe exposa que tots els crítics que s'han ocupat de Les Demoiselles han assumit que el suposat espectador és mascle i heterosexual i també han decidit no tenir en compte més que l'experiència d'aquest espectador, com si ningú més hagués mirat mai aquesta pintura. Afirma que les interpretacions que ha rebut Les Demoiselles són interpretacions sexistes, heterosexistes, racistes i neocolonialistes. Ella ens diu: jo no em puc identificar amb el client observador perquè sóc una espectadora heterosexual, feminista, femenina. I encara que no sóc prostituta, sí que hi ha bases que em permeten identificar-me amb les protagonistes. Comparteixo amb elles, per exemple, l'experiència femenina d'anar pel carrer i ser molestada per desconeguts que celebren algun aspecte de la meva anatomia mentre m'ordenen somriure. Potser no se'm confongui amb una prostituta, però sota això hi ha la idea que en tota dona hi ha una prostituta. Per a Chafe, la crítica masculina assimilaria les senyoretes a una mena de femme fatale, amenaçadora, un símptoma dels temors masculins al feminisme pel desafiament que suposen a principis del segle XX per a l'ordre patriarcal establert, les reivindicacions de la dona, així com la pròpia presència del que és negre en el continent europeu, que causen un enorme temor i ansietat en l'home occidental. Les Demoiselles, segons Chafe, representa un perill per a l'home perquè mostra un conjunt de dones experimentades i treballadores que aparentment ni es deixen intimidar ni reverencien els homes que se'ls apropen. Són dones la independència de les quals era clarament amenaçant. Chafe identifica la por que han infós habitualment les senyoretes
no només amb la por per a la dona i a la seva independència, i per tant a la crisi de masculinitat que es comença a estendre en aquests moments de la història occidental, sinó també el que és africà, els negres, que en l'imaginari colonialista van associats normalment a una sobrecàrrega de sexualitat salvatge i descontrolada. I tots dos temors no serien més que un: la por a l'altre o a l'altre, el seu creixent poder, autonomia i alliberament. Per a Chaif, aquest és el contingut principal del quadre. Le Demoiselle és el símptoma d'un temor a la pèrdua d'hegemonia que experimenta l'home occidental ja des del segle XIX. És el reconeixement i la desaprovació del fet que Occident està amenaçat per la pèrdua, per la manca, pels altres. Per això Picasso hauria parlat d'exorcisme referint-se a elles. Una altra línia de lectura de l'obra ha estat la postcolonialista, que indaga en aquesta por a l'altre o a l'altre no occidental. Sexualitat femenina i Àfrica apareixen en Les senyoretes sota la forma del que és bestial, irracional, màgic i intuïtiu. Tots aquests qualificatius delaten aquest temor a allò altre, fruit de la mentalitat dels blancs originaris de l'Europa colonial del segle XX. La mentalitat sota la qual es va pintar Les senyoretes i sota la qual s'interpreta la pintura. Si considerem que la mirada que Picasso, Degen o Matisse van dirigir cap a l'art primitiu de les cultures no occidentals va ser la dominant, la colonialista, perquè també ells compartien els prejudicis de la major part de la població europea de l'època, caldrà qüestionar l'art modern i la modernitat en conjunt com a sospitosos de contenir prejudicis racials. Estudiar les interpretacions que s'han donat sobre la relació que van establir les arts primitives i l'art europeu a principis del segle XX és una forma d'anàlisi del discurs sobre la modernitat. Patricia Leighton creu que Picasso fa referència a una idea general de l'art primitiu, però ho interpreta centrant-se en les idees d'Àfrica i del primitivisme de la França del discurs colonial. Argumenta que Picasso podria haver donat suport a l'anticolonialisme i que tant conceptualment com formalment, Les Demoiselles d'Avignon pretenia, en part, enfrontar-se a les convencions culturals europees del moment, donada la crueltat i la brutal explotació dels indígenes que tenien lloc al Congo i de les que se'n tenia notícia pels diaris i revistes de l'època. Aquest abús colonial era durament condemnat en algunes revistes, per exemple, les de signe anarquista, que comptaven amb les simpaties ideològiques de Picasso. Per als partidaris del colonialisme, França havia de complir una missió civilitzadora a l'Àfrica, mentre que per als anarquistes avantguardistes eren l'art i la cultura africanes els que tenien per davant la missió de primitivitzar i civilitzar Europa. Segons la tesi de Leighton, Picasso hauria decidit africanitzar les prostitutes en un intent d'identificar-les amb les víctimes de la societat moderna i del colonialisme, com una forma de manifestar la seva solidaritat amb les campanyes anticolonials de l'esquerra revolucionària intensificades al 1905, quan es van donar a conèixer les notícies sobre la brutalitat de Bèlgica al Congo. Picasso, doncs, reflectiria una ferma defensa de l'anticolonialisme, però simultàniament mostraria les ambigüitats pròpies dels moderns. L'africà apareix en la seva obra com l'altre grotesc, però l'artista s'alinea i identifica amb aquest altre i els seus cànons estètics i ideològics contraris a la civilitzada Europa. Les Demoiselles serien una mena de contracànon que servia per a trastornar la jerarquia dels valors estètics occidentals. Susan Preston Blaya, basant-se en la seva expertesa en art africà, no llegeix la pintura com una simple escena de bordell, sinó com la interpretació de Picasso de la diversitat de representacions de dones de tot el món
que va trobar en fotografies i escultures vistes en llibres il·lustrats que permeten identificar la demoiselle com a figures globals, mares, àvies, amants i germanes, a més de formar part del món colonial de l'època de Picasso. Cada dona fa referència a una època, un lloc d'origen i un estil artístic diferent. Els dos homes, un mariner i un estudiant de medicina, dels dibuixos preparatoris, probablement representen els autors masculins de dos dels llibres il·lustrats que Picasso va emprar. L'antropòleg Leo Frobenius, com a mariner que viatja pel món, i el metge de Viena, Karl Heinrich Strass, que és qui porta el crani o un llibre, coherent amb els estudis anatòmics que realitzava. Bleier data la pintura a finals de març del 1907 i argumenta que la pintura es va completar en gran part en una sola nit després d'un debat sobre la filosofia amb els amics en una braseria local de París i aplega les mares de cada raça, com ho mostra el fet que Picasso hagués retratat les dues dones de la dreta com a màscares africanes, reforçant la seva identitat com a progenitores d'aquestes races. Però David Lomas manté, per contra, la postura gairebé diametralment oposada a la de Leighton, ja que atribueix a Picasso i a la demoiselle d'Avignon l'assumpció dels prejudicis colonialistes sobre l'altre. Considera que el pintor ajusta el nu femení de la demoiselle a un cànon de deformitat que seria fruit de la projecció dels prejudicis sobre altres cultures considerades inferiors imperants en la França colonial de l'època. Així, Lomas vol demostrar que aquest cànon coincideix amb les representacions antropològiques i criminològiques vuitcentistes que les descrivien com a degeneració des de la raça occidental. Els símptomes d'aquesta degeneració de la raça eren una alçada diferent, una forma diferent de les orelles, una determinada mesura del crani, l'ambigüitat sexual, etc. La qüestió és que, segons Lomas, les joves prostitutes picassianes reuneixen molts d'aquests trets considerats com a símptomes de la degeneració. Lomas conclou que el cànon de deformitat que fa servir Picasso per a les seves prostitutes ibèriques i africanes i la manera en què aquestes deformacions suggereixen la idea del que és monstruós s'alineen a la perfecció amb aquests estereotips profundament denigratoris sobre l'altre que circulaven aleshores. Picasso seria, així, tan culpable de complicitat en aquest procés de convertir l'africà en boc expiatori com ho era l'antropologia, perquè aplica indiscriminadament el conjunt de trets físics que els antropòlegs del moment van usar per a definir l'alteritat. L'obra seria, doncs, el fruit d'una por a la degeneració que es barreja amb la por a les malalties de transmissió sexual i les seves terribles seqüeles físiques. Per la seva banda, Simon Gikandi, professor de literatura keniana i acadèmic postcolonial, explica la següent anècdota. Descriu la trobada entre Picasso i l'artista de Guyana, Aubrey Williams, un membre destacat de l'afromodernisme i l'abstraccionisme negre, que va tenir lloc a mitjans dels 50 gràcies a la mediació de l'escriptor Albert Camus. L'artista comentaria posteriorment que conèixer el pintor malagueny no va suposar res especial per a ell, que li va caure fatal i que en aquesta visita Picasso va expressar interès pel seu vell cap africà, dient-li que li agradaria pintar-lo. Segons Gikandi, això demostra que no el va tenir en compte com a artista, sinó com a un objecte. La mala impressió que li va causar Picasso a Williams es va deure, en part, a aquesta experiència de sentir-se tractat per ell com un objecte digne de ser representat en una tela i no com un subjecte capaç, entre altres coses, de pintar quadres. És aquesta la ideologia que Picasso projecta a la demoiselle? Finalment, plantegem el tema de la possible o no influència de l'escultura negra.
La presència de l'art africà és, precisament, un dels aspectes més complexos i controvertits en l'anàlisi de les senyoretes i el que més ha acaparat l'atenció de la crítica recent. Actualment, segueix vigent la controvèrsia sobre si hi ha o no hi ha art negre en l'obra de Picasso. Les declaracions de Picasso sobre el paper que va exercir l'art negre en la gestació i el resultat de les senyoretes dificulten més que clarifiquen la qüestió. Afirma i nega en moments diferents aquesta influència. Si fos cert l'interès de Picasso per l'escultura negra, reflex de la crisi de la cultura europea, es podria afirmar que les senyoretes és una síntesi estilística de l'art primitiu ibèric, pels caps i cares, les figures de tòrax aplanat, la sensació de baix relleu, de l'art egipci, del greco i de l'escultura negra. D'una banda, es diu que no és cert que la Demoiselle d'Avignon estigués influït per l'art negre. D'una altra, afirma que la Demoiselle va ser la seva primera pintura d'exorcisme, associant aquesta idea a la seva visita al Museu Etnogràfic del Trocadero, és a dir, a la seva experiència directa del que en les primeres dècades del segle XX es coneixia amb el nom d'art negre. Quan Picasso va anar al Trocadero? La data exacta d'aquesta visita no es coneix amb certesa, però amb tota probabilitat es va produir en el transcurs de l'execució de l'obra el 1907. I què podem entendre per pintura d'exorcisme? I quan ho va dir? S'hauria pronunciat el 1937, 30 anys després de l'execució de la tela i en el moment en què el pintor estava concloent el Guernica, i no es van publicar fins al 1974. Així ens ho explica Picasso. Les màscares no eren escultures com qualsevol altres, en absolut. Eren coses màgiques. Però per què no ho eren les obres egípcies o les caldees? No ens havíem adonat d'això. Eren primitives, però no màgiques. Els negres eren intercesseurs. Va ser llavors quan vaig aprendre aquesta paraula en francès. Contra tot, com esperits desconeguts amenaçadors. Jo sempre mirava els fetitxes i comprenia perquè també jo estava contra tot. També jo crec que tot és desconegut, hostil. Vaig comprendre per què els servia als negres la seva escultura. Tots els fetitxes servien per al mateix. Eren armes, per ajudar a la gent a no estar sotmesos als esperits, a independitzar-se. Instruments. Si donem forma als esperits, ens fem independents. Els esperits, l'inconscient, l'emoció, tot és el mateix. Vaig comprendre per què era pintor. Aquí, sol, en aquest museu espantós, amb les màscares, les nines pèl-roges, els maniquins plens de pols, la Demoiselle d'Avignon se'm degueren ocórrer aquell dia, però en absolut a causa de les formes, sinó perquè era la meva primera tela d'exorcisme. Sí. Va ser això també el que em va separar de Braque. Ell adorava els negres, però, com li he dit, perquè eren bones escultures. Mai els va tenir la menor por. Els exorcismes no li interessaven, perquè ell no sentia això que jo dic, tot, o la vida, què sé jo, la terra, el que ens envolta i que no és nosaltres, a ell no li semblava hostil. Ni tan sols, fixi-s'hi vostè bé, estranger. Sempre es va sentir com a casa, fins avui. Ell no entén en absolut aquestes coses. No és supersticiós. Són declaracions que no poden desvincular-se del surrealisme i del seu ideari que, amb tota probabilitat, va influir en el tipus d'idees que es mostren aquí sobre l'inconscient o l'existència d'una espècie de terror primordial. Però també són un important testimoni d'aquesta espècie d'associació automàtica que l'europeu de les primeres dècades del segle XX establia entre l'art o els objectes africans i l'esperit màgic de les comunitats d'aquest continent. Tan aviat trobem declaracions en què es pot assegurar que la presència de l'art negre en la seva obra no s'havia donat, sinó a través d'aquesta assimilació del caràcter protector d'aquest art, com altres en què nega aquest tipus d'influència. Els negres
una expressió que avui en dia ens resulta absolutament inadequada, era la forma habitual en l'època per referir-se a les estatuetes, màscares i, en general, a l'escultura de l'art africà i oceànic. Podem, doncs, concloure afirmant d'entrada que les Demoiselles no és, estrictament parlant, una pintura cubista. Per què? Perquè els cubistes declaraven que el seu art era realista, el que implicava una reinterpretació objectiva de la realitat. En canvi, les Demoiselles provoquen una primera impressió de violència i desassossec. El contrast entre la ferocitat de les dues figures del costat dret amb l'absència d'expressivitat en els rostres de les seves companyes la converteixen en una obra bàsicament expressionista. Com hem dit, va ser Kahnweiler qui la va interpretar com l'origen del cubisme. Actualment, però, es considera que el cubisme s'origina en i és fruit de el diàleg Picasso-Braque. Però és incontestable que aquesta pintura marca un punt d'inflexió en la història de l'art, ja que és el més formidable atac de la història contra la representació mimètica i un punt de partida lògic per narrar la història del cubisme, atès que alguns dels problemes amb què Picasso i Braque es van enfrontar en la seva creació de l'estil apareixen formulats aquí per primera vegada. La pintura de les Demoiselles va ser probablement concebuda, si no com un memento mori, pel cap baix com una declaració sobre el desig sexual, la seva satisfacció i els sentiments concomitants d'aversió, perill i por a la malaltia. Els rostres de les dues dones de la dreta podrien ser portadors de dues referències. La primera, relacionada amb les suposades màscares africanes primitives i l'escultura ibèrica antiga, que reflecteix l'obsessió per allò primitiu, recordem Gauguin, per les noves col·leccions etnogràfiques i pels museus com a símbols públics del costat benigne del colonialisme. La segona, la relacionada amb les malalties de transmissió sexual que portaven amb ells els qui tornaven d'aquests llocs exòtics. Les malalties venèries es van estendre a les colònies, s'encomanaven els prostíbuls d'estil occidental creats pels agents militars del colonialisme que ja estaven plens de dones locals per després tornar a ser transportades als seus països d'origen. Per això, podem interpretar els rostres de la dreta del quadre de Picasso com significants pictòrics de màscares primitives o de rostres deformes, especialment de prostitutes que pateixen malalties venèries, o potser poden ser significants de les dues coses. Amb el tractament donat a aquests rostres, Picasso crea una resposta diferent de la que s'espera de les pràctiques pictòriques d'un Ingres o d'un Bouguereau. Mostraria la fascinació de Picasso per la prostitució i les malalties venèries, interès per les imatges i els significats de l'escultura primitiva i la seva experiència de viure en una comunitat bohèmia estructurada sobre diferències ètniques, idees anarquistes i conceptes sobre la llibertat sexual. De fet, l'autor, pròpiament dit del fet que s'hagi format aquest grup de dones, és el client masculí. L'espectador del quadre se situa, per tant, en una posició que l'identifica amb el client invisible, amb el protagonista masculí principal en la relació entre la dona com a mercaderia i l'home com a consumidor. El poder actiu de la mirada eròtica de l'espectador real coincideix amb aquesta identificació, conscient o inconscient, amb aquest protagonista masculí que controla els esdeveniments del relat pictòric de l'experiència del bordell. Ambdues donen a l'espectador masculí una sensació d'omnipotència satisfeta. La mirada masculina hi té una posició central i la seva mirada estructura tot l'argument narratiu del quadre. Però com es manifestaven l'aspecte eròtic i el sentiment masculí d'omnipotència en la pintura tradicional? Doncs mitjançant la representació il·lusionista i narrativa en un espai tridimensional.
Observem les representacions, per exemple, de Giorgione, de Rubens, de l'escola de Fontainebleau, de Boucher, d'Ingres, de Goya o de Bouguereau. Estan fetes per a satisfer la fantasia escòpica de l'espectador masculí, presentant un espectacle eròtic idealitzat que satisfà la imaginació del seu ego. Posseix amb la mirada el nu femení. En canvi, Le Demoiselles no utilitza el signe d'un cos ideal immaculat, sinó que presenta un cos fragmentat amb múltiples significacions que no permeten que la mirada tingui fàcilment aquesta seguretat omnipotent. En destruir la representació convencional de profunditat i de l'espai requerit per a la narració, desapareixen l'aspecte eròtic i el sentiment masculí d'omnipotència. Ara és la mirada de Les Demoiselles la que desafia l'espectador, que és home, expressant-li que la seva posició no és tan segura com podria pensar. Sigui quina sigui la lectura que fem de Les Demoiselles, podem constatar que desempodera la mirada masculina i, en eliminar la seguretat de l'expectativa en l'espectador, mitjançant una nova manera de dir, el quadre esdevé una forma nova de veure.